És el moment, el nostre moment. Moment de fer pinya. Moment de donar llum a les malalties minoritàries. Afecten més de 300 milions de persones. Més de 7.000 malalties. Viure amb una malaltia minoritària no és tan poc freqüent. Ens pot afectar a tots, independentment de l'edat o del nostre color. Ha arribat el moment d'aixecar-nos. Tots junts. Fem pinya, sense rendir-nos. Plantem-li cara. Junts i amb perseverança. Amb el teu suport. Podem incentivar la recerca. Uneix-te al moviment de les malalties minoritàries. Dia Mundial de les Malalties Minoritàries. Fem recerca.